Parlem ara de les garrofes perquè estan enguany a molt bon preu i això ha fet que augmenten els robatoris al camp. La Guàrdia Civil manté un operatiu de vigilància a l'inici de la campanya, però no sempre és suficient. L'any passat, els robatoris al camp valencià van suposar unes pèrdues de 25 milions d'euros. Agents de la Guàrdia Civil acudixen a este camp de garrofes. A José le acaben de furtar part de la collita. Aquí dos personas con unos sacos. El fruit de moda, pels seus valors nutricionals, ha captat més que mai l'atenció dels lladres. Enguany el quilo s'arriba a pagar a 70 cèntims. Ara que van una miqueta bé de preu, pues la problemàtica s'ha multiplicat per 3. Que es fácil de adquirir y los campos están abiertos. A les comarques del nord l'any passat es van denunciar 224 robatoris al camp. En el conjunt de la Comunitat Valenciana van suposar en 2019 pèrdues de vora 25 milions d'euros. En naranjas, tema de panales de abejas, robos en casetas, de material agrícola. Sí, central, dígame. La Guàrdia Civil destina cada dia a la província de Castelló 3 equips d'agents per a vigilar els camps, controls que s'intensifiquen amb l'inici de cada campanya. Ayer, por ejemplo, interceptamos un camión con una tonelada de almendra sustraída. I que cada volta incorporen més tecnologies. Dispositivos GPS, imitando las frutas. Encara que sempre necessiten la col·laboració ciutadana.